tenir aquestes piscines és un absolut luxe. Bon dia, amb alegria. Anem a Kayama. Doncs Kayama és un municipi que hi ha aquí al sud de Sydney, està com unes 3 horetes amb tren, i és això, anem allà que hi ha com és un poble així a la costa, més tranquil·let, i avui que és dilluns aprofitarem que no hi haurà tanta gent i podrem estar una mica millor. Anem cap al tren i així ja ens anem en direcció a Kayama. Per fi hi hem arribat després de gairebé unes 3 horetes en tren. Tenia el cul ja, que el tenia super quadrat, sense poc espai per seure, però bueno. La veritat és que està fent un tiempazo i Kayama és un poblet així molt més turístic, molt més on la gent va passar, pues ja es veu, o sigui, la gent ve aquí a passar un parell de dies o al cap de setmana o el que sigui, perquè és que és tot 100% turístic, però és com si fos una rotllo Sitges, perquè ens entenguéssim. I ara la idea que tenim és fer una volta per aquí al poblet, veure una mica el far, que hem vist que hi ha com uns jardins amb un coastal walk per fer i tal, i després ens estirarem una miqueta a la platja. Per aquí caminant una miqueta i abans de fer el coastal walk hem decidit anar aquí a la platja a relaxar-nos una miqueta i estem a Kayama Surf Beach. Voleu veure la platja? Preparats? 1, 2, 3. Allà just davant meu hi ha uns quants nens fent body surf, fent surf també, perquè hi ha algunes onades que són grandetes. Mira, ara hi ha una que és bastant enorme, però bueno, jo ara vaig a treure'm la samarreta i a ficar-nos dins l'aigua a veure si no ens ofeguem amb aquestes onades. Però vinga, a veure, anem a provar l'aigua. Mireu, la típica medusa que està aquí a New South Wales. Mireu que petitona és. Aquestes meduses són unes filles de puta, per dir una manera, perquè dins l'aigua són impossible de veure, però a més els tentacles són superllargs, com he pogut veure. Aquesta encara el hauria de tenir com trencat, però els tentacles són llarguíssims i sembla que no, però se t'enrotllen com pel braç i costa molt de treure, i quan te les intentes treure doncs encara en piquen molt més, però bueno, estic ja dins l'aigua, ja està bastant freda i a més hi ha unes onades, no sé fins a quin punt aguantaré dins l'aigua, veuen unes onades darrere, de veritat, que creieu-me, molt més grans que el dia de Ballon Beach. Quina onada que hi ha! Bueno, va. Corre, perquè esto freda. Que ve molta força l'aigua. Fins i tot dins l'aigua, costa molt la onada. Trenca moltíssima força.
ficar-se dins una rentadora, trenca amb una força dins l'aigua que t'arrossega. Ara ja han de molt grans, A més, hi ha moltíssima corrent que se t'emporta cap allà, a la part de roca. Bueno, jo crec que sortiré ja, perquè és que mireu com són. Vaya revolcó, m'ha quedat una foto sobre la onada, a veure. Serà molt més fàcil sortir que entrar ara. Doncs bueno, ja hem marxat de la platgeta perquè la veritat és que ja portàvem una mica d'horetes aquí i estava una mica al brotejadillo, l'aigua. És bastant lavadora perquè és una platja que està... és una mica petitona però és molt poc profunda. Aleshores, totes les onades que entren es fa una alçada bastant gran i trenca bastant amb força, però bueno, una platja bastant normaleta, però el que clar, que estic flipant és el camp de rugbi on estic ara mateix. Imagineu-vos fer esport i jugar aquí mateix. Ha de ser una passada jugar des d'aquí, amb aquestes vistes, però bueno, anem a donar una volteta per aquí, anem a mirar una mica el camí per anar al far, que sembla que hi ha un camí bastant maco. Bé, doncs ja hem arribat al far, a veure. Maco, sí. Una passada, no, tampoc tant, o sigui, el recorregut per aquí és bastant normalillo, però bueno, les vistes i tot ara des d'aquí sí que són més xules. Però és el que us dic, tampoc és que sigui una passada. La veritat és que Kayama és bastant maco, i sobretot transmet una tranquil·litat i una harmonia molt heavy, però sí o sí, una de les millors coses és la piscina d'aigua natural que hi ha aquí. Preparats? 1, 2, 3. Tenir aquestes piscines és un absolut luxe. Que veiem aquí a Kayama. Mireu que xula és aquesta. I ja no només és que siguin molt xules les piscines, que sigui un luxe poder nedar aquí amb aigua salada sense haver-te de preocupar de les onades ni res, sinó que, a més, pots deixar les coses aquí, a l'aire lliure, deixar la teva motxilla amb la cartera, el mòbil i tot, i com us dic sempre, no fa falta ni que us preocupeu absolutament de res. Bueno, companys i estimats, nosaltres ja marxem cap a caseta perquè ja comença a fer-se fosc. A més, hem d'agafar el tren que surt cada hora i és un trajecte de 3 horetes, o sigui que tampoc volem arribar molt a casa, però bueno, Kayama ens ha agradat moltíssim, un poble molt maco així, tipus poble de Costa Daurada, amb el seu passeig per caminar, les dues rock pools que són molt maques també, la platja sin más, però bueno, tot el que més, molt maco. I sé que últimament no m'estic preparant molt aquests vídeos dels llocs on vaig, però bueno, és que ja sabeu que jo improviso bastant sobre la marxa per com van les coses, però bueno, us prometo que més endavant intentaré preparar-me ni que sigui alguna curiositat o algú més que us cridi l'atenció del lloc que vagi a visitar.
Però bueno, res, nois i noies, ens veiem en els propers vídeos i que sobretot sigueu molt, però que molt feliços.